Thank you.
Thank you.
Thank you.
Primera volta que ostenten la capitania. És una comparsa que du 4 anys en la festa i s'ha incorporat molt bé. Ells pues, solen fer concentracions de grup de comparses d'Astur a nivell nacional i la veritat que fa 4 anys estan duent-ho molt bé. En aquests moments acaben de passar un ballet en el sol d'unes aigües i en fi s'espera una bona capitania. Ara està entrant al passeig de l'Eixample una carrossa típica de Hielo de Montferrit en el xiquet, el futur de la festa i clar, sempre n'hi ha que anar renovant. La gent major pues, ja té el seu puesto i la gent jove pues, anirà incorporant-se. El que està parlant en aquests moments és Juanma Martínez, de la comparsa Cosarios, que acabi de desfilar, no sé si us noten la veu, i així de cabo, i aquest any he tingut l'honor de ser el pregoner de les festes del Mindana, un orgull per mi, i suposo que haurà quedat bé en el poble de Hielo. Com es pot comprovar, en el carrer Major, que dona l'entrada al passeig de l'Eixample, pues està observant-se un espectacular ballet.
que vale la pena admirarlo. Pues la carrossa infantil de l'Estur pues, forma també part de la capitaria. Són gent que en un futur pues, estaran ahí desfilant i quan es toqui a ells pues, tindrà càrrecs, pues, ahí estaran. Aquesta carrossa en acordes al ballet, com pareix, veiem ahí l'animació dels xiquets. Ara estem veient el ballet. Per una espècie d'àguiles, com es pot comprovar. Passeig de l'Eixample és un lloc on se pot exhibir qualsevol espectacle que se pugui dur allà a la de Montferrer. Estem veient ahí dues persones parells que volien de captar les àguiles. Ara les imatges pues, són més de veure i captar-ho, captar la música i captar l'espectacle que està fent este ballet.
En estos moments estem veient l'entrada al passeig de l'ambaixador, l'ambaixador cristià, Paco, un fester de novel·la que ja du 4 anys desfilant en les nostres festes, una persona que ha ostentat càrrecs en el seu poble i este any pues, ha pres la decisió de ser l'ambaixador d'ell. Una persona que molt vinculada a les festes de moros i cristians i una peça clau tinguem en Aiello, una persona que li demanes alguna cosa i ho tinguem. Perteneix també a la junta directiva de l'associació de moros i cristians d'Aiello de Malferit i com podem comprovar pues, és un gran fester. Veient els acompanyants de l'ambaixador cristià. I ara pues, l'entrada la fila de l'ambaixador en aquests moments està fent presència en el passeig de l'Eixample en un espectacular traje. Veia la seva fila, puguem apreciar el seu traje, el traje especial. Continuem veient la fila i podem apreciar el seu maquillatge que solen dur espectacular, sobretot el cap d'esquadra. De novel·la, en aquests moments estem veient-la passar. Com ben dit antes, pues, ells solen un astut per les seues concentracions i aportar-se estar en altres pobles. Veiem ferramentes de guerra.
i estem apreciant altre aterramament guerrer dels astuts. En aquest moment estem veient un part del boato gent en pinxilades, en escuts, representant la creu de Covadonga, dels Astuts, i darrere pues, tinguem una espectacular tira de guerrers que en poc de temps va entrar dins del passeig de l'Eixample i podrem disfrutar d'ella. Una forma diferent a desfilar que estem acostumbrats. El banderí de l'esquadra Salvatges en el seu típica forma de desfilar que no estem habituats a veure la per ací i que mos deleitarà. Hi ha molta gent pues, que els espectadors solen veure l'entrar, pues, serà una de les primeres voltes que veuen este pas. En aquest moment se pot apreciar la seva forma de desfilar activa. I ara pues, si se fa la seva arrencar espectacular. Ara se pot apreciar l'espectacle. Veu un altre banderí d'una compassa d'estus invitar. Cada població pues, té les seues característiques, la vestimenta, les armes. Thank you.
quatre invitades d'Escurs, pues és una forma de que el poble de Llalo pues pugui veure la varietat que n'hi ha de comparses d'Escurs al llarg de tot el territori i donar-se compte de que és una de les filaes o comparses o conforme se diguen en algunes poblacions, pues que represente pues lo que es la festa de moros cristians, lo que va a ser la batalla entre lo que va a ser moros y cristians. Pues vegem també l'entrada d'un altre ballet de la comparsa Capitanies d'Asturs i en una carrossa en soldats de típics de ferro. Apreciar que els Asturs estan traient una varietat en lo que són els ballets i les seues filaes, que representen diverses formes de lo que són els Asturs.
Cristiana, que la volem molt completa. Especial d'estudis en els seus trajes espectaculars. Thank you.
Present per darrere l'esquadra del traig especial dels Astur. Estem veient un cavall batidor en el seu espectacle. Se pot apreciar bé el que és el traje. Per un altre ballet. Sempre tenen les habilitats del ginet i del seu cavall. Thank you.
Festival del Vallès, vegem, anem a veure l'entrada en el passeig dels capitans. Tiene una espectacular carroza de movimiento. Apreciar a Hilario, pero Hilario el pare, un PC que ha sido de varios por partes y de tiempo emocionado, pues el que ha pasado por la comparsa Giovanni, los corsarios, y ahora pues forma parte de, también en algo y prou importante desde Astur. De toda la familia. Apreciar pues espectacular carroza, pero una persona que ha formado parte de la fiesta en Aielo.
allà de Besús, un tren espectacular en les seues ales, en un colorit molt, molt dorat i brillós. Vegem una altra fila d'Asturs d'invitar d'altra població, en la qual es pot apreciar pues, els seus trajes oficials. Thank you.
espectacle d'un ballet, este caracteritzat per armes de foc. Darrere d'ells, pues, una espectacular carrossa acompanyant-los. Signe de la guerra. Ara està veient una altra arma de guerra. Apreciant la carrossa acompanyant el ballet, en el signe del foc.
Ahora están entrando un boato en chiques en lo que él la representa el signo de Rastus de Aiello de Montpellier. Una escuadra de caballos en el signo de la creu de Rastus. I veis que ja es veig a l'entrada dels capitans a lo que és el passeig de l'Eixample. En aquest moment veig una exhibició del cavall de la fira. Bye.
ja queda poc que, per a veure els capitans cristians. Ja estem veient el seu entrar al passeig de Hilario i Salomé, els primers capitans de la comparsa Astur, en tradició festera, els dos. Els dos han format part de la comparsa Costalli, anteriorment. Després passaven a formar i a fundar la comparsa Astur. I en veient que es nota que són festers, companyes de les seues xiquetes, les seues filles, en una espectacular carrossa, acorde a lo que ha sigut lo que és la capitania. En un primer pla de lo que són els capitans, en un estatge espectacular i sobretot en una espasa impressionant, representant el seu escut, en la carrossa. Castell dels carrers, que és el sol serà habitual. Ja tinguem un primer pla del que és el castell i el capital. Primers capitans de la comparsa són ja hi ha veu. Patidor de la filla que acompanya al capità. Apreciar ja un muntatge especial de l'esquadra Astur.
està fent una exhibició de diferent a lo que estem habitual a fer així en ella, no? Saluden a la tribuna principal. El espectáculo del caball batidor també. Del cabo, cuadra. Distorsionat com? Sí, vale. I ara? Hola, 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 sí, hola, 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 hola. Hola, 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 sí, hola. Hola.
sí, hola, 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 sí, hola, hola, hola. Sí, hola. De Cristian, de primer día como alcalde. Bueno, alcalde, el vestir es... Enguany, es el primer año que compagine la festa con la alcaldía, pero lógicamente no podía dejar de abandonar las meves arrels festeres y he participado a la festa, he participado en el Xilán. I bueno, és una experiència totalment diferent. Dediques el teu temps a la festa d'una manera diferent, a la teua comparsa pues estàs menys obligacions que comporten el ser el carrer d'alcalde, però pense que l'important és disfrutar de la festa d'una manera agradable en companyia de tots aquells que estan al teu voltant i de tot un poble com és el poble de Llelo. I com ha vist la capitania des d'Astur? Per primera volta que la fan, 4 anys a la festa, i com la veu? Esperàvem que la capitania d'Astur fos una capitania important, una capitania en consistència, perquè així ens havien fet saber en algun moment que anaven a participar comparses d'Astur de la resta de la comunitat valenciana, de la que ells formen part. Per tant, pensé que ha sigut una entrada, una capitania completa, on hem vist una diversitat de desfiles d'altres pobles que desfilen de manera diferent, i pensé que ha sigut gran, bonica i elegant. Per tant, felicitar. Bueno, i ara venen els moros. Eres dels cristians, però ara suposo que t'esperes de la capitania mora del Garbell. Ah, bueno, el Garbell sempre és una comparsa que fa capitanies d'una fanfàrria elegant, no? La capitania mora, o els moros en concret, sempre es presten a fer una capitania diferent, una capitania que té més possibilitats, diguem així, d'aportar ballets o fanfàries. Jo pensé que ens deleitarà, com altres ocasions, d'una bona capitania. No la coneguem encara, així tant el capità. I bueno, suposo que disfrutarem també de la capitania mora. Pues moltes gràcies i que us disfruti com a fester i com a alcalde. Gràcies a vosaltres. Si està el conseller de territori, el conseller de territori, al meu costat, l'entrevisteu? Antes de que vingui la banda música. El conseller de territori. Que dicis que fa molt.
Jo, sóc jo, sóc jo. Quan passa ell? Esto que estaba mal al día y no sabía si podía aguantar de cabo, pero me anima y me hace el calor que va, ¿no? Ahí, vaya. Hola, Nick. ¿Qué tenía que cambiar las pilas? Si no hi ha documentació, res, i no han dut res. Per això no m'ho ha donat res. Adiós. I sí que improvisen ahir. No. Jo t'he vist ahir i jo he dit, Guiada, arriba a saludar-te. No ho havia vist a la Quatra, no em pot saludar, que no vull passar per allí amb mi. Arriba a saludar els meus i ja ho he de fer. Perquè estaré tan mal ahir. La visita de la càmera. Está llegando la cámara, mi hermano. Está llegando, está llegando la bolsa. Está descansando, que está ya votado.
Senta-li, senta-li. Quan
saludar allà. No es que agarro la cámara yo. No, no. Estos están... I quan, quan és hora turista? És trencar una telèfona. Sí, guanyar, guanyar. Ah, és que també em pregunto. Jo, si jo li vull dir, que la del mig, que la de la puta ho veig, que és la mica de Yeah.
Thank you.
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 Yeah.
Thank you.
Thank you.